Bon dia, soc Eva Moran, reportera de La Sexta, i el dia d'avui anem a parlar-vos sobre el tiroteig que va haver a la localitat d'Estrasburg, en França, el dia 11 de desembre de 2018. El succés s'ha produït prop d'un mercat nadalenc a la ciutat francesa. El supost autor dels trets encara no ha sigut detingut. Almenys 3 persones han mort i 13 han resultat ferides, 8 d'elles de gravetat. La policia continua buscant l'autor de la matança i ha tancat un barri del sud de la ciutat francesa. Al sospitós se li ha assignat una fitxa S policial que identifica les persones radicalitzades que suposen un risc per a la seguretat de l'Estat. Ara passem a fer una entrevista amb l'agent policial que va intervenir amb la recerca del sospitós. Bon dia, Mario Cotaina. Què opines del tiroteig? Em va sorprendre l'aparició del sospitós, ja que ningú s'esperava el que passaria a continuació. Bueno, Mario Cotaina, i com va actuar l'equip policial davant de l'atac? Quan van decidir la cridada, ràpidament es posaren en acció. Van desallotjar a la gent del voltant per evitar perills majors i així intentarem frenar el pànic. Bueno, Mario, i què serà del terrorista? No sabem res del sospitós, no va deixar petjades per ningú costat. Sols sabem que era un jove musulmà que vivia al sud de la ciutat. Bueno, Mario, gràcies per la teva col·laboració i sort amb la recerca del sospitós. Els familiars i els amics dels morts i ferits estan molt dolguts i afonats per el succés que va ser tan sorprenent. I ara passem a parlar amb Andrea Monzó, ciutadana i espectadora del succés i familiar d'alguns ferits. Hola. Hola, aquestes vaques són teues. Sí, són meues. Vols prendre algo? Poc de llet seria, buah. I la llet que jo prenc, en realitat... Tranquil·la, que jo soy de ciutat, però aquestes coses m'agraden, com tu i jo. Pues res, et porto llet. Toma ja. Salut. Salut. És que està boníssima. És de tota la vida. La que deia la meva àvia. Això és amor, home. La de l'ex que tindrà això. Un abraç, no? Hasta sempre. Llet de benestar animal, sense lactosa, però amb tot el sabor de la llet. Està de cadera molona. Bon dia, Andrea. Com tots sabem, avui fa 2 dies del succés passat a Estrasburg, en França. Com més has informat, estaves present en aquell succés, però encara que no el va passar bé, ho vas veure en els teus ulls i n'hi ha familiars i amics que sí. Com el sents? Hola, bon dia. Com bé ja has dit, jo vaig viure i veure aquell moment tan tràgic. Per sort, a mi no em va passar res, però tinc amics que van estar amb mi aquell dia que sí que van acabar ferits. Doncs el que sent ja hauríem de supondre tots. Estic defraudada, nerviosa, però sobretot trista de que a una ciutat com aquestes passen aquestes coses. Sí, la veritat és que és molt tràgic. I fa uns moments han anunciat qui és l'autor del delicte. Què opines de que visca al sud d'esta ciutat? Mal, molt mal. Pensar que tots aquests anys caminant pel carrer m'he pogut cruzar amb la persona que mata a 3 veïns i deixa més o menys a una dotzena de ferits, en la que estan incluïts 2 amics meus i un familiar. Això és molt aterrador. Bueno, Andrea, i des de quina perspectiva ho vas veure i on estaves en el moment del tiroteig? Jo, junt al meu grup d'amics, anàvem per el mercat nadalenc al centre de la ciutat, quan de sobte vam començar a escoltar xillits i vam veure la gent córrer. De sobte em vaig veure dins d'una tenda junt a una amiga i havíem perdut a la resta del nostre grup d'amics. Una hora després, hora i mitja, ens van dir que els nostres amics estaven ferits i un familiar meu també. Després van vindre les autoritats a evacuar i a demanar que tots els que estàvem dins de la tenda evacuarem i ens anarem a la nostra casa i que no tornarem a passar per sempre. Bueno, Andrea, gràcies per la teva col·laboració i sort amb el teu poble. Moltes gràcies. El sospitós ha sigut trobat 24 hores després al mateix barri del succés. Al terrorista li diuen Charis Chekat, un jove musulmà de 29 anys. Aquest té antecedents per delictes comuns
i ha estat envoltat per les forces de seguretat. Ha afirmat que vol vengar la mort dels seus germans a la guerra de Síria. Bueno, fins ací. Bon dia i demà continuem amb els comunicats de La Sexta.